Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 4 de maig de 2023 i esteu escoltant la rebotiga de Catalunya Religió. Sabeu que és aquest espai en què la redacció es reuneix per parlar una mica de l'actualitat informativa dels darrers dies. Avui saludem en Jordi Llisterri, Roger Vilaclara i jo mateixa, soc la Glòria Barrete. Com esteu? Hola. Avui també comptem amb la participació de la Neus Forcano. Ella és recent, diríem, nomenada directora de Justícia i Pau. Com estàs, Neus? Hola, bon dia. Moltes gràcies per convidar-me aquí a la rebotiga. A tu també per acceptar ràpidament dir un sí en aquesta rebotiga humil que fem setmanalment a Catalunya Religió. També dèiem ara, fa escassament un mes, no?, que va sortir públicament que eres nomenada directora de Justícia i Pau, i també et convidem perquè justament avui comenceu a Justícia i Pau la inauguració de la segona Setmana per la Pau, Arcadi Oliveres, i d'ara en parlarem, però deixa'm preguntar-te primer com agafa un càrrec com aquest de Justícia i Pau, una entitat amb tanta trajectòria, amb una visió tan clara cap a la societat, no? Doncs mira, d'entrada, amb molta il·lusió, precisament per això que dius tu, perquè, clar, les entitats, quan ja tenen un recorregut, tenen un nom i tenen una història feta. I, de fet, quan vaig veure que buscaven alguna persona també per coordinar els projectes, per entrar-hi, per formar part de l'equip tècnic, per tirar-ho endavant, clar, el primer que vaig pensar va ser, o el que em va cridar molt l'atenció i que ho tenia molt present, va ser el llegat de l'Arcadi, perquè, de fet, Justícia i Pau doncs, és una de les persones que ja ha portat més i que, a més, ha estès, com si diguéssim, el missatge i els valors de Justícia i Pau, de tal manera que molts dels grups vius que encara hi ha en el territori, que encara hi ha com 6 grups de Justícia i Pau que treballen a Terrassa, a Sabadell, a Collblanc, al Maresme, doncs estan actius i recorden perfectament i, vaja, deuen, com si diguéssim, el seu origen a l'Arcadi, no? I, a més d'aquests grups, doncs, també n'hi ha d'altres que treballen temàtiques o projectes d'acció i l'entitat continua viva. Llavors, això és una de les coses que em cridava més l'atenció, no? Com fer per viure, com estirar aquest llegat de l'Arcadi Oliveres i de Justícia i Pau en general i com, vaja, perquè pervisqui, no? Perquè crec que actualment el tema de la cultura de pau és una necessitat gran i val la pena pensar com el treballem i com l'estenem. Ara justament anava a preguntar-te sobre això que ara apuntaves al final, i és la necessitat d'una entitat com Justícia i Pau, més enllà de treballar per aturar una guerra. És a dir, la cultura de la pau és un concepte molt extens que jo crec que comença en el dia a dia. Creieu de veritat que és necessària avui dia una acció com la que feu a Justícia i Pau? Jo crec que sí, no només nosaltres. Jo crec que hi ha un munt d'entitats, unes que tenen més una finalitat més d'estudi, més de recerca, més d'oferir dades i informació a la ciutadania, que és molt bàsic, que és molt important, com poden ser Centre de l'AS. Després hi ha altres centres més dedicats a l'educació per l'activisme o a l'educació d'estendre aquesta sensibilitat. Ara parlem molt, no?, també des del món educatiu, dels objectius de desenvolupament sostenible, perquè es vol, no?, intentar que els alumnes doncs, també tinguin aquesta consciència i que ho relacionin amb aquestes polítiques o amb aquesta agenda internacional per tenir en compte doncs, això, la cura per la terra, la cura de les relacions entre nosaltres, tot el tema de justícia global. Jo trobo que és molt important i que s'ha de fer des de les escoles però també des de la societat civil, perquè no podem descarregar només tota aquesta responsabilitat de formació o de responsabilitat del bé comú a les escoles. I, per tant, doncs, aquestes entitats, no?, les més acadèmiques o d'investigació, les més activistes o de reivindicació també de drets humans, no? Posa per cas Irídia, posa per cas doncs, nosaltres també, no?, que també tenim aquests eixos, doncs són molt importants que continuïn. Ara posaves el focus també en l'educació a les escoles, de sensibilització, i penso també en la teva trajectòria personal, és a dir, tu també, no sé si, clar, has estat professora de l'ESO i batxillerat, unes edats absolutament complexes, però també potser l'edat més idònia perquè comencin a calar aquests missatges, no? És complicada, que haurien de fer un monument a tots els professors de secundària de Catalunya. Home, sí, realment, i a més ara, jo crec que l'escola està en un context de crisi
Perquè, clar, el context canvia molt ràpid i també tot el tema de les tecnologies i del sistema d'informació i també de les necessitats o dels interessos, no?, dels joves canvien molt ràpid i a vegades traspassen, com si diguéssim, els interessos de l'escola mateix. I llavors, clar, l'escola lluita bastant perquè allò que intenta compartir, ensenyar, educar, doncs sigui valorat. I la veritat és que és d'admirar, Per tant, també és veritat un reconeixement a tot el professorat, també de primària, perquè primària sembla a vegades la cosa molt senzilla. La gran oblidada, sí. Exacte, però la feinada que fan els mestres a primària per ensenyar a llegir i a escriure, per introduir, no?, l'alumnat, com si diguéssim, en el coneixement del medi i del món és molt important. I la veritat és que entre la crisi social i també la crisi de moltes famílies, no?, i alguna disfunció, com si diguéssim, no?, en el sentit que a vegades els valors no estan gaire clars, no?, i que tenim una societat una mica dispersa o difusa, doncs clar, això jo crec que l'ensenyament ho pateix i fa que sigui realment un repte gros, no?, a veure com actives els nanos, com els interesses, com els motives. I sí, l'etapa de secundària i batxillerat, doncs també molt important. La veritat és que és un gust per això aquestes etapes perquè es veu créixer ràpid l'alumnat i, per tant, els alumnes van agafant consciència i si realment els proposes activitats de participació on ells puguin agafar protagonisme, s'ho prenen en sèrio i n'aprenen. Des de Justícia i Pau també hi ha uns projectes educatius, per exemple el d'Eco4, que segueix el lema de passar de la petjada ecològica a l'empremta de consciència. I aleshores és una metodologia molt maca que hem estat també difonent per les escoles que s'hi vulguin afegir i és una metodologia perquè cada grup d'alumnat petit pugui decidir ben bé el tema de justícia global que li interessi més. Nosaltres no marquem el tema, oferim un ventall molt ampli, però ells l'escullen. Però, en canvi, la metodologia sí que els fa com acabar de concretar el projecte i passar a l'acció. Que a vegades els projectes es queden molt en les escoles potser només amb consciència d'hàbits o canvi d'hàbits. I, en canvi, això seria una proposta com perquè facin realment grup i acció fora de l'escola i aprenguin també una mica més ja a agafar aquest compromís d'un projecte en comú. És que jo crec que de totes les entitats, siguin més acadèmiques o de recerca, com també les entitats més activistes o més de difusió i sensibilització a les escoles, han de tenir molt present, em sembla, que un dels valors de fons, no?, o d'essència de fons i pedra de toc que tenim com a responsabilitat és la de crear unes bones relacions humanes. És a dir, la societat civil existeix precisament perquè creem xarxa. I aquesta xarxa s'ha de cuidar molt, forma part d'aquesta cura de persones i d'aquesta cura de relacions humanes. I aquest és el gran tresor, perquè a partir d'aquí planteja les necessitats o l'acció que vulguis fer. Però si la xarxa està creada, l'acció s'esdevé. Si la xarxa no està creada, en aquesta societat tan individualista o tan atomitzant, la persona queda molt aïllada i llavors realment es fa difícil tenir com un sentit de vida perquè no saps què has de fer, no saps quin és el sentit del teu viure aquí. Per tant, la xarxa és el que et dona la base. Jordi. Tal com parles ara dels alumnes, no sé si ho trobaràs a faltar, perquè veig... Normalment hi ha gent que canvia d'etapa perquè ja se n'ha cansat o ja no hi aporta i tal com... Intueixo, tal com ho expliques, que no és aquest el cas. Però posava l'accent en això perquè ara ho explicaves, la dimensió de Justícia i Pau en tot l'àmbit educatiu, però potser que ens expliques una mica més perquè normalment pensem en Justícia i Pau que organitzen uns actes, unes campanyes, uns manifestos i això, però entenc que la part educativa ho heu treballat molt els últims anys i també això en què es tradueix, és a dir, vosaltres, pel que tinc entès, aneu, no és que prepareu uns materials i els envieu per correu, sinó que aneu en els centres i sou... O sigui, aquest tipus de presència, si ens la pots explicar una mica més. Doncs mira, dels projectes d'Eco4, per exemple, que en diem, estan dins de tot l'eix de desenvolupament integral, que és un dels eixos, un dels blocs grans de Justícia i Pau. I llavors aquí abraça diferents projectes. Hi ha un projecte molt maco
lligat a art, natura i espiritualitat, que també s'ofereixen tallers en espais naturals que cal preservar o que cal tenir consciència, no? que són importants. Per exemple, ja s'han fet com 3 trobades, una a Sant Jeroni de la Murtra, l'altra, l'última, es va fer al Delta del Llobregat, al Remolà, per exemple, i són tallers oberts tant a famílies amb criatures o a joves o a persones que vulguin participar-hi, per tant, com transgeneracional, i els porten o els lideren artistes que aleshores intenten fer amb el seu art una mena de meditació o conscienciació, i després també ofereixen la possibilitat que tothom també en aquell espai natural pugui fer un petit gest o una contribució artística i per crear aquest vincle entre tots. No? Ha tingut molt èxit, per exemple, aquesta línia, que l'anomenem la d'art descalç per la terra. I ara, per exemple, de cara al maig-juny, es farà una exposició al Centre Cívic de la Barceloneta amb obres concretes d'aquests 26 artistes que han participat en aquest projecte. I després també hi ha tot aquest projecte que us deia d'Eco4, que aquest sí que està dirigit a les escoles, i és sobretot aquesta proposta de metodologia. Aquests alumnes que participen en el projecte d'Eco4 també, com si diguéssim, tenen unes trobades anuals, un parell, normalment a principi de curs i a final, perquè ells mateixos també, entre les escoles que hi participen, s'expliquin què fan, com ho fan, és a dir, que l'alumnat... Perdona, vosaltres aneu al centre, sí. O sigui, esteu sobre el terreny, per dir-ho així. Sí, nosaltres anem al centre a proposar-ho directament amb algun dels professors que ja està disposat, com si diguéssim, a liderar també una mica aquest grup d'alumnat, però intentem que els alumnes siguin els que realment porten el seu propi grup i llavors fem trobades i també activem, com si diguéssim, el protagonisme i el lideratge dels mateixos alumnes de tots els centres. I, per tant, també els convoquem, els preparem, com si diguéssim, o els donem una mica de formació i interacció. I ara, per exemple, doncs, la trobada final dels alumnes que han participat a Eco4 venen a l'activitat de la plaça del Diàleg a la Rambla del Raval aquesta setmana vinent, dijous 11 de maig, en què diferents entitats de justícia global i de pau ens ofereixen activitats breus, de 10-15 minuts, però perquè en grupets de 10 les escoles que hi participin doncs, facin també l'activitat, coneguin l'entitat que ho promou i també fem una trobada de carrer, no? Aprofitant que és Sant Pons i que hi haurà activitat al Raval, doncs fem aquesta trobada, no? Entre escoles, entitats i justícia i pau. Roger? No, jo, o sigui, en veritat torno una mica enrere, però amb el que comentava la Glòria com de la teva trajectòria en el món de l'educació, també penso en la teva participació a la plataforma El Sem la Veu de Dones d'Església, una mica com... Volia preguntar-te si tots aquests moviments o això que has participat anteriorment, si una mica... O sigui, si t'agrada... En què... Aviam si m'explico, però una mica si això, doncs, t'agradaria poder-ho aportar també a Justícia i Pau. Entenc que són àmbits que ja es treballen, ara has explicat molt el tema de l'educació, també sé que doncs, el tema de les dones a l'Església doncs, també és un tema que es treballa i que es fa promoció a Justícia i Pau, però si ara amb aquest nou càrrec, no, una mica què t'agradaria potser aportar, potser ara és molt d'hora perquè és veritat que és un càrrec molt recent, però si has pensat o si tens en ment doncs una mica el que t'agradaria aportar això amb aquest nou càrrec a l'entitat. És una pregunta que toca molts aspectes, no, Roger? Perquè és veritat que el Sem la Veu doncs, és una plataforma que va sortir el 2019 amb la idea de posar de manifest que les dones creients no estàvem cegues o no érem inerts o innòcues als canvis que el feminisme estava introduint i aportant en la nostra societat, i a més que moltes de nosaltres ja des de feia molts anys teníem recorregut feminista també, no? I per tant era inevitable que evidentment que havien entrat en contradicció a vegades, no? Els nostres plantejaments feministes o la nostra visió del món des del feminisme entra en contradicció doncs, amb moltes coses, no? Amb la societat patriarcal i evidentment també doncs, amb estructura de l'Església o amb aspectes de l'Església en què no hi estem d'acord. Però el fet doncs, de sentir-te formant part també d'aquesta xarxa eclesial i d'aquesta xarxa comunitària doncs fa que aleshores puguis aportar o puguis dir-ho, puguis manifestar-ho amb llibertat per intentar doncs, sembrar llavors de canvi o almenys d'esperança. Però clar, això ho portes ja introduït, no? És quelcom com si diguéssim que tu ja ho assumeixes com a part de la teva visió del món.
I, clar, evidentment, doncs jo agraeixo, no?, quan et posen la confiança, no?, donant-te un càrrec en una entitat i saben que tens un recorregut també activista en certs àmbits, doncs també entenc que és una confiança i que és una aposta perquè aquests valors doncs, es puguin dur a terme, no? Jo crec que la societat ha fet avançament en aspectes feministes. Evidentment, encara hi ha molts esculls i molts obstacles en tots els àmbits, tant en la societat civil com, evidentment, en les comunitats religioses o en altres tradicions religioses, també, pel que fa doncs, a això, no?, a l'empoderament total o a la igualtat total de les dones dins les comunitats religioses o, per exemple, doncs, en aspectes de bretxa salarial o, per exemple, en aspectes doncs, també de càrrecs o sostre de vidre, no?, que en diem en el tema de les empreses o del tema laboral. I hi ha lluita aquí, hi ha lluita a tots els àmbits. Per tant, també des de les entitats de la societat civil crec també que s'ha de tenir en compte, no?, aquests valors d'inclusivitat i llavors mirar bé, no?, el nostre llenguatge, com parlem, els nostres documents, en tot això hi ha una feinada. I després també en les nostres activitats i en la nostra recerca de participació, d'una participació equitativa, no només entre homes i dones, sinó també d'altres minories o d'altres sectors de població que a vegades poden estar com marginats, no? I intentar que les nostres activitats arribin al màxim nombre possible de població i que el màxim nombre possible de població i de grups estiguin inclosos o participin o estiguin convidats, no?, a les activitats. Recordar que... perdó. Sí. No, anava a dir també que, mira, curiosament, ara que he entrat a Justícia i Pau i he començat a saludar, no?, i a conèixer les direccions i les presidències d'altres entitats, doncs la veritat és que m'ha sobtat i m'ha agradat veure que hi ha una quantitat de dones immenses amb càrrecs i que estan tirant endavant les entitats, no?, que, de fet, no ens ha d'estranyar perquè les dones sempre hi hem estat, no?, en la base de les associacions i en la base de la societat civil organitzant i fent coses. Les dones fan coses. Això està claríssim, no?, a tot arreu. Per tant, en aquest sentit també m'he alegrat. I mira, i precisament a Justícia i Pau la Junta està formada per 9 persones i només hi ha 2 homes. La resta són dones, la presidenta és una dona, les 2 vicepresidentes són dones, la direcció doncs l'acabo d'agafar jo i l'equip tècnic de Justícia i Pau ara són 3 dones. O sigui que, de fet, hi ha una majoria forta de dones i, a més, dones amb molta personalitat, amb ganes de fer coses i també moltes dones encarregades de tirar els eixos i els projectes de Justícia i Pau des del voluntariat. O sigui que, sí, les dones són majoria. Anava a dir una anècdota que crec que quan buscant gent per entrevistar o per alguns temes i tal, crec que la primera vegada que algú em va parlar d'una dona teòloga laica em va dir, hi ha una Neus Forcano, que ens dedica a això. I és veritat que ara ens sona més normal, però i que continueu sent una minoria les dones teòlogues, però que destacar també que la Neus en aquest àmbit va ser de les pioneres. Això, Jordi, m'afalaga, perquè devia ser parlant d'aquí de casa, no? Parlant de l'àrea de Barcelona o de... Home, clar, parlant de gent del nostre entorn. Sí, no, però que quan busquem temes d'aquests, tota la vida, doncs, escolta, a la Facultat de Teologia, que els professors que tots eren capellans i no hi havia més recorregut i costava trobar gent d'aquest àmbit. També faig una pausa publicitària i aprofito per reivindicar la paritat dels òrgans de direcció i de la redacció de la Fundació Catalunya Religió, que també ho tenim prou ben cuidat. Exacte. Jo volia afegir-ho, però dic, home, quedarà estrany que ho digui jo, però t'he de dir que quan ara explicaves, no?, que sou majoria femenina, dic, home, Catalunya Religió, tot i que veus només una part de la redacció, doncs sempre hem estat majoria, però també encara continuem. I sí, és una de les coses que tu dius, no? És una normalitat que potser des de fora és quan te la fan pensar. I dius, doncs tota la raó, nosaltres també, no? Sí. I sobre el tema de la teologia, clar, és més complicat en els països del sud del Mediterrani. Clar, la tradició ha fet que el tema de dones teòlogues sigui una minoria o sigui estrany fins i tot, no? Jo recordo, per exemple, haver anat a l'Israel... O focalitzada només en el tema de les dones i l'Església. Sí. Que això també ha passat.
Com que és dona, que parli d'això, però de les altres coses ja no cal. No, més que res per veure la diferència, perquè a la resta d'Europa això no passa. És a dir, a la resta d'Europa, sigui dins del catolicisme i fins i tot, no només perquè són esglésies protestants o d'arrel protestant, no? O luteranes, però estan molt més acostumats a formar-se, tant homes com dones, i després hi ha molta més possibilitat de diferents càrrecs dins l'Església, no? Siguin de catequesi, de formació de confirmació, de pastoral, de càrrecs diocesans, fins i tot hi ha molta més tradició que les dones hi entrin més fàcilment o més directament, no? I en canvi en els països del sud, Itàlia, Grècia, nosaltres, aquesta tradició no ha estat així tan forta, no? És a dir, les dones hi han estat a les esglésies i han fet coses, però no se les ha reconegut oficialment o amb càrrecs o amb denominacions, no? No han format part, com si diguéssim, de l'estructura ni micro dins les parròquies o dins els moviments, ni macro. On ha canviat més, segurament, és en els moviments, perquè precisament són més assemblearis i, per tant, evidentment, la presència de dones també és forta i, per tant, allà hi ha hagut ja una normalitat d'incloure dones que fan formació per professors de religió o dones que formen els mateixos monitors o les mateixes famílies i persones que formen part del moviment. Estic pensant com moviments de professionals cristians o d'ACO general o de GOAC, no? Que tot això, evidentment, ja ha canviat. Ara, el tema de la teologia continua sent un tema una mica com respectuós, no? Perquè quan es diu teòloga, tothom pensa que ha de ser una persona molt erudita o que s'hagi dedicat tota la vida a això o que hagi fet una opció religiosa forta només per l'estudi de la teologia. I fins i tot nosaltres mateixes, teòlogues laiques, no? o persones de base, no? De comunitats eclesials de base laiques, hem hagut de lluitar amb nosaltres mateixes per intentar no excloure el nom de teòlogues a allò que fem quan interpretem en grup la paraula o quan preparem alguna sessió formativa o quan preparem alguna interpretació, no? De la paraula per d'altres. Tot això forma part, no? D'aquesta tasca teològica, no? Que simplement vol dir interpretació de la paraula i posar-la en comú o celebrar-la en comú. I, per tant, molts, no? Fem això, homes i dones, i per tant molts som teòlegs, no? No només els que tenen el títol estricte d'estudis teològics o d'erudició teològica, no? O que es dediquen especialment a anàlisi bíblica, no? Que evidentment s'ha de reconèixer i que evidentment has de ser sincer, no? Quan ho dius, fins quins estudis tens o fins on pots parlar o què fas, fins on parles subjectivament o escrius, no? Més literàriament, subjectivament, o quan realment la teva paraula és una paraula, com si diguéssim, confirmada per la tradició, no? O per l'Església mateixa, no? Això s'ha de saber, però vull dir que una no invalida l'altra, hi han de ser les dues, no? El mateix Kierkegaard, per exemple, quan escrivia els seus tractats o els seus discursos, ho deia ben clar. Ell deia, jo escric subjectivament, però no estic parlant com a teòleg expert o com a teòleg de la paraula, però en canvi puc escriure o puc parlar del que penso, dels valors i de la teologia que jo veig, no? O que jo he entès. Jordi. Havíem de parlar de la setmana per la pau, però en tot cas, si no hi ha més temps, una última pregunta sí que volia fer. A veure, Neus, explica'ns de qui depèn justícia i pau, perquè la de justícia i pau moltes vegades ho hem assimilat, ja fa molt més anys, era allò del Joan Gomis, Sí. Després era allò de l'Arcadi, i després era allò dels deixebles de l'Arcadi, però, a veure, això té molt més... Té una estructura, no? I que no és només un personalisme. I a part el seu lligam, que és societat civil, però alhora és església... Situa'ns una mica en el mapa i al final qui va a la Neus Forcano i li diu, escolta, vols ser directora de Justícia i Pau? Perquè no és una cosa que caigui del cel. Bueno, a mi si m'ho preguntes així, jo d'entrada diria que Justícia i Pau és de les persones que formen part de Justícia i Pau. I, per tant, aquí hi ha socis de fa molt temps, voluntaris, per exemple, que fan tota l'activitat del voluntariat penitenciari i que no estan directament potser lligats a l'entitat, perquè potser comencen, no?, i comencen a conèixer-la, però sí que aprofiten, no?, aquest canal o aquest eix d'activitat, no?, per fer una acció directa, acompanyament de reclusos o de persones que surten ja en tercer grau de presó, i per tant també hi ha simpatitzants, amics, entitats amb qui col·laborem, és a dir, que Justícia i Pau, clar, d'entrada és una xarxa, és una associació.
Aquesta és la definició. I és socis que paguen la quota i voten a l'assemblea, diguem. Socis que paguen quota, socis que paguen una quota mínima, que són socis col·laboradors, simpatitzants i amics i voluntaris que no paguen i que aleshores sí participen en l'assemblea quan és una assemblea, com si diguéssim, ampliada, que es diu, i per tant hi ha una part d'assemblea que forma part de trobada i de comentar temes o aspectes que serveixen de formació i de reflexió conjunta, i això està dirigit a tots. I després l'assemblea estricta, evidentment, allà sí que hi ha d'haver un ordre, i en principi, segons estatuts, evidentment, vota la part tècnica de memòries i de pressupostos les persones que formen part de l'associació amb drets i deures, com si fossin lligats a aquest pagament, però des de la quota mínima que hi ha, tothom té la mateixa veu i el mateix vot, Això sí. O sigui, és una associació, jo crec, democràtica, amb funcionament democràtic, amb una assemblea anual, amb una junta que l'escull l'assemblea anual i després amb un grup petit de treballadors que a vegades va variant depenent dels projectes que tenim o dels recursos econòmics que tenim. I llavors depèn pràcticament dels recursos propis que té i que entren sobretot a partir d'aquestes aportacions i donacions de socis i amics. I després, evidentment, com moltes associacions que intentem viure de les subvencions públiques. I a nivell, com si diguéssim, jurídic, sí, és veritat que és una entitat que té la seva independència decisiva i que té la seva organització autàrquica, però que està paraiguada dins la pastoral social de l'Església, que es diu al costat d'altres entitats, com la pastoral dels immigrants o la pastoral social que fan també des de Mans Unides, amb l'eix nord-sud, o que fa Càritas amb tot l'eix d'acció social d'atenció a les persones. Doncs només recordar això, que avui comença la segona setmana per la Pau, que és una d'aquestes iniciatives que es va engegar l'any passat, però que forma part de tot l'eix de treball que ens has comentat una mica, i que també focalitza la seva acció cap a l'exterior. És a dir, ara penso en l'acte de la setmana vinent, també central, el dimecres, no sé si ens pots avançar si ara no voldria equivocar-me, el Cor de la Pau o l'acte aquest central de la plaça Sant Jaume, la Pau del Cor, exactament. Sí. Que ha enviat l'ordre. És una mica de promoció, va. Sí. O sigui, no sé si tindrem polítics en ple debat electoral o sí, hi haurà presència. Sí, ens hem atrevit a convidar-los i hem fet unes quantes accions amb polítics, ara us ho comento també. Clar, la Setmana per la Pau, l'any passat sí que va ser més d'homenatge a l'Arcadi. Aquest any volíem que alguns dels valors i el llegat de l'Arcadi fos l'eix de les següents Setmanes per la Pau, que volem pensar que pot ser un format que pot anar canviant i que pot anar canviant de contingut, però que pot servir com d'espai de trobada a carrer de diferents entitats o persones i que puguem anar com posant en pràctica o recordant o fent-nos nostre aquests valors. Aquest any el valor escollit va ser el de l'esperança. L'Arcadi repetia molt aquella frase d'estem obligats a ser esperançats, a no perdre mai l'esperança, i quan ho penses dius, què és això de l'esperança? Per què s'ha de tenir esperança? O què és ser esperançat? Que no vol dir ser un il·lús o una persona d'aquelles que fan volar coloms, que es diu en català, que m'agrada molt l'expressió, sinó que al contrari, l'Arcadi parlava d'esperançats en el sentit de persones de tocar de peus a terra. Si ho penses bé, l'esperança està molt lligada a les pròpies conviccions. És a dir, per tenir esperança tu has de tenir unes conviccions, unes creences. No fan falta que siguin religioses, no m'estic referint a religió ni a misticisme. Simplement unes creences humanistes en la possibilitat que les persones podem fer canvis o podem fer gestos que vagin més enllà de nosaltres mateixos. I, per tant, l'esperança t'ajuda a mantenir l'acció, a fer acció. Sense esperança quedes apàtic, quedes parat. I, per tant, la setmana, amb 5 activitats diferents i en 5 espais diferents de la ciutat, volem fer present aquestes ganes de mantenir-nos esperançats per poder fer acció, per poder fer acció conjuntament. I llavors l'acte d'inici, per exemple, que és avui mateix a la tarda, a 6:45, és obert per tothom, es fa la presentació dels 5 actes de la setmana i es lliuraran els premis. Ho tenim tot a l'agenda, Si algú busca ho podem... O la web de Justícia i Pau també segur que està tot. Exacte, podeu entrar a la pàgina web de Justícia i Pau, allà hi ha el programa, i hi ha una pàgina web especial també només de la setmana,
que hi ha les imatges, només entrant a la pàgina web de Justícia i Pau podeu clicar a sobre i entreu doncs, en el programa de la Setmana per la Pau. Aquest primer acte d'inici es lliuren també els premis dels murals per la Pau que s'han pintat a la línia 3 del metro, a l'estació de Diagonal, a baix a l'andana. En els dos costats de l'andana hi ha 2 murals i 2 murals. De les guanyadores han estat 3 noies també joves que han guanyat els 3 primers premis, que això amb la Fundació TMB i amb ICIP, amb l'Institut Català Internacional per la Pau, doncs s'ha organitzat aquest concurs de murals que ha tingut molt èxit. Hi ha hagut gairebé 60 participacions de joves i alguns alumnes d'escoles que han enviat murals i, per tant, doncs, al final se'n van haver d'escollir, el jurat va escollir-ne 3 i n'hi ha un quart que és del Bernat Oliveres, del fill de l'Arcadi, que també recorda aquesta lluita i aquesta coherència de l'Arcadi. I, per tant, doncs, tenim l'estació de Diagonal de l'L3 decorada i que pensem que potser aquesta línia d'art que dèiem, no? Doncs pot ser també una via com per mostrar, no? Una mica aquests valors d'esperança més propers allà en els llocs on passem tots. Després també hi ha una altra activitat, hi ha 2 activitats que tenen incidència sociopolítica, que dèieu de si els polítics hi fan cap. Una és amb joves. L'any passat ja van venir bastants, no? Sí, l'any passat també ja vam convidar-ne. També l'any passat el primer acte també ja va ser polític perquè es va convidar la Montse Santolino i es van convidar els periodistes de La Directa a parlar també del moment polític actual, o sigui que ja ho intentem, és a dir, que Justícia i Pau hi ha aquest vessant també d'incidència sociopolítica. La setmana passada vam fer també ja uns dilluns dels drets humans al Canòdrom, allà a la Meridiana, a la Sagrera, i també van venir representants de totes les llistes electorals de la ciutat de Barcelona i vam fer una mica de debat de diferents aspectes. I llavors ho volíem fer també amb joves i aleshores hem convidat de totes les llistes electorals de Barcelona polítics joves que no són caps de llista, però que estan a les llistes i que es presenten i per tant vindran a la nau Bòstic a conversar al voltant de 45 joves de diferents entitats de la ciutat i farem petits grups en què els polítics han d'escoltar. O sigui, els deixem 10 minuts, un quart, que no poden parlar, han d'escoltar les que tenen preparades ja les preguntes. Sí. Ho hem preparat així. Vull dir que ells també ja tenen les preguntes pensades i alguns s'afegiran també aquesta última setmana, però els que moderaran els grups i així ja porten una mica preparada les intervencions. Deixarem parlar als polítics això a partir del segon quart d'hora i llavors cada grup de joves podrà parlar amb 3 polítics de 3 partits diferents. Els anirem rodant. És a dir, que aquesta serà l'activitat participativa del dimarts, dia 9, a la nau Bòstic, a la Sagrera. I l'altra activitat d'incidència sociopolítica i educativa és la de la plaça del Diàleg el dijous 11, que serà tot el dia de les 10 del matí a les 7 de la tarda a la Rambla del Raval, no? En aquest també cor de la ciutat, en aquest cas amb entitats que han col·laborat i que vindran a fer activitats per les escoles que durant el matí s'hi passaran. I després a la tarda tancarem a les 6 de la tarda amb un acte final en què hi haurà una activitat de dansa contemporània que fan els del taller d'Art i Creació i Cultura i després un parlament final en què llegirem el manifest que s'ha fet des de la FEDE, des de la Federació d'Entitats d'Acció Social i per la Justícia Global, i que, per tant, són tot de demandes municipalistes que pretenem que la municipalitat, és a dir, els governs locals, tinguin en compte en les seves agendes polítiques doncs, aquests temes d'habitatge, de treball digne, de presència equitativa de minories, de, per exemple, un compromís ferm i fort, no?, per la cultura de la pau i pel 07, per la cooperació del 07. En aquest acte final participaran també el Fons Català per al Desenvolupament i, per tant, vindran també amb aquesta demanda concreta. El David Novas hi serà present i, evidentment, hem convidat doncs, mitjans i polítics si s'hi volen passar. Per tant, serem allà tancant, fent aquesta manifestació pública per aquesta voluntat d'incidir, no?, en les agendes polítiques. I després hi ha una altra activitat, que és la del centre de la setmana, que serà la Pau del Cor, que serà el dimecres 10 a les 7 de la tarda a la plaça Sant Jaume. Està obert a tothom, hi haurà 500 cadires per seure, per tant, hi pot venir tothom. El que comentava que l'any passat va tenir, va ser molt, més enllà del contingut, però també va tenir l'impacte de fer una pregària enmig de la plaça Sant Jaume. Sí. Que no vingués ningú desallotjar, digues.
Sí, sí, els polítics hi eren, perquè de l'Ajuntament doncs, va venir l'Ada Colau directament i altres doncs, autoritats, no? I d'altres departaments, tant de la Generalitat, de la Direcció General d'Afers Religiosos com de l'Oficina d'Afers Religiosos doncs, també hi eren. I, per tant, és una trobada que, a més, no és només amb comunitats religioses o tradicions religioses diferents que tenim presents a la ciutat, sinó que també les entitats importants d'acció social de la ciutat també aporten lectura de missatges al voltant de la pau i, per exemple, doncs, la FEDE també llegirà un text o, per exemple, doncs, altres entitats, no? Convidades tenen també el missatge preparat sobre què és ser pacifista al segle XXI o què significa la pau des d'aquella visió o des d'aquella comunitat, no? O des d'aquella associació. I això estarà combinat amb activitats musicals, actuacions musicals i, per exemple, doncs, tocaran música els hindús, els sufís faran un ball final, després també hi ha diferents comunitats doncs, que la pregària la faran cantada, per exemple, a Bet Shalom, els jueus, la comunitat jueva progressista doncs, farà un cant cantat, la comunitat de Sukio Maikari també faran una pregària cantada. És a dir que, bueno, és una festa de la diversitat, és una trobada de meditació i de desig de pau comuna que ens fem entre tots i que ens regalem entre tots al cor de la ciutat. No? I em sembla interessant que hi hagi doncs, autoritats, no? De diferent caire, eclesials, de comunitats tradicioses, els presidents de les associacions de tradicions de diferents llocs del món, al costat doncs, dels ciutadans i ciutadanes que vulgueu venir i de les entitats d'acció social. Vull dir que és una festa de la diversitat, realment. Molt bé, doncs amb aquest desig d'esperança que començava la Setmana per la Pau, que comença aquesta tarda, t'agraïm molt la teva participació, també les ganes d'encetar tota aquesta línia de treball i continuar aquesta trajectòria de l'entitat i doncs res, que vagi molt bé aquesta setmana i ens retrobarem segur. Gràcies, Neus. Doncs moltíssimes gràcies per la conversa i també per l'estona, perquè a vegades no es pot fer una conversa així tan llarga i tan tranquil·la. O sigui que moltes gràcies. Tots els cànons de periodisme ens dirien que ho fem malament, però a nosaltres també ens agrada deixar parlar la gent. Sí, nosaltres anem a contracorrent. S'agraeix. Moltes gràcies, adéu-siau. Ens veiem aquests dies. Adéu, moltes gràcies. A veure. La resta continuem parlant ara els més llegits. Farem una ronda ràpida. Roger, ens indiques quins són els articles més llegits de la setmana? Doncs sí, aquesta setmana l'article més llegit ha estat l'article d'opinió del Jordi Llisterri sobre la visita d'Obama a Montserrat. Ell titulava 3 coses que ens ha ensenyat Obama a Montserrat, o sigui que si les voleu saber podeu llegir l'article d'opinió. En segon lloc hi tenim l'entrevista al rector del Santuari de Montserrat, Joan Maria Mallol, sobre la confraria de Montserrat de la setmana passada. En tercer lloc hi tenim un article en què explicàvem per què es prega per la pluja o intentàvem donar resposta a aquesta pregunta parlant amb Joan Torra. En quart lloc hi tenim la mort de la benedictina Dolores Martín, que era formadora de joves al monestir de Sant Benet de Montserrat, i en cinquè lloc hi tenim la mort de Josep Maria Gavín, que va ser arxiver i col·leccionista i que destacava perquè va fer un arxiu molt gran d'ermites i parròquies de Catalunya. Un apunt final que no entra als articles més llegits, però també suposem que és per una qüestió d'hores, i és el tema també que obre portada, per exemple, a La Vanguardia avui, però que vam nosaltres també anar a cobrir, que és la restauració d'aquesta imatge del Crist de Lepant de la Catedral de Barcelona, aquesta imatge hipervenerada, no?, per molts barcelonins i també catalans darrere de la Moreneta. Doncs el tema aquí estrella és que no m'aventuro a dir ha canviat de color, però que passa del negre al blanc, no? Una mica doncs, aquesta restauració amb sorpresa que no s'esperaven ha modificat molt la imatge que tots tenim al cap del Crist de Lepant, però remarcaven ahir en roda de premsa que no ha de modificar la devoció que han de sentir els fidels cap a la imatge, sinó que és renamorar-se una mica més del seu origen iniciàtic, no? És una aposta arriscada perquè tot allò que fa 50 anys que tothom s'ha acostumat a veure ens sembla que sempre ha sigut així i de fet un dels arguments que han tingut a l'hora de recuperar la policromia original, que no era negra,
és que tampoc fa tants anys que la imatge del Crit és aquesta, sinó que va haver un moment que va quedar tan ennegrit que ja van decidir no netejar-lo més i fins i tot acabar-lo de repintar en alguns llocs. Però tot i que és molt lògic i raonable aquesta decisió, doncs és un risc per una cosa, ara el diré d'una manera poc correcta, però per un objecte devocional. Mira, fos per un edifici, doncs a la gent li pot agradar més o menys, però fas una restauració i ja està. Però clar, una imatge com el Crist de la Pan no és qualsevol cosa. I crec que encertadament, perquè la primera vegada que veus la imatge crea un impacte, però després quan va vas-la mirant, diguem, dius sí, no, era això el que s'havia de fer. Sí, de fet, un dels punts, no, més crítics potser que un podria pensar darrere de la devoció del Crist de la Pan també hi ha els portants del Sant Crist, és a dir, tota una confraria, no, que treu en processó el Sant Crist de la Pan i que podria sobtar i que podria crear, no, cert conflicte a aquella gent que durant anys ha fet aquesta processó amb una talla de color negre, no, que se la trobi de color blanc. I crec que encertadament van puntualitzar molt a la roda de premsa que els portants ja havien vist la imatge, no? Abans que els mitjans, abans que la ciutadania en general, i en general jo crec que remarcaven que tothom al principi el mateix, s'havia sorprès, però després la miraves i inclús és bonica, no? Aquell punt que algú de la catedral doncs, remarcava, sembla que somrigui, no? Sembla que tingui un rictus diferent que potser ara te la mires i dius no coneixíem aquesta imatge i la comences a conèixer. Doncs sí, és una aposta arriscada, que sabem que de polèmiques no s'evitaran, però que crec que està ben justificat, ben treballat i fora de les anècdotes de si es va utilitzar una goma d'esborrar o aigua destil·lada, com si només hagués estat aquest procés, doncs darrere hi ha una feina amb molta profunditat i amb molt d'anàlisi i amb molt de rigor, penso jo, no? Però mira, això del mateix de la goma d'esborrar també està bé perquè són aquelles notícies del món de l'àmbit religiós que tenen aquest punt curiós, Sí. fins i tot folclòric, però que són positives. Que de vegades aquesta derivada ja fa que es desdibuixi totalment del que s'està parlant. I mira, sigui per la goma d'esborrar, sigui perquè era blanc o era negre, també és un motiu per... De fet, és una imatge molt venerada i molt coneguda, però també molta gent que no sabia, que potser no ho sabia, i que gràcies a això l'ha descobert o l'ha redescobert. Per tant, i tot el que és les tradicions al voltant de la imatge, i ara que es farà un congrés i tot això, sí, també és que aquí la catedral ha fet també una bona aposta doncs, pel motiu que sigui, però que també es parli d'un objecte devocional i se'n parli positivament. Bueno, i que sigui portada, Ojo, perquè de vegades normalitzem aquest fet i tal això com normalment estan les coses... ho té més guanyat la Sagrada Família. Sí, ara faran la polèmica entre Montserrat, Sagrada Família i Crist de la Pan. I per una catedral costa més. Sí. Doncs deixem-ho aquí, no dic mireu les deixem-ho aquí amb el fotos que Crist de la tenim Pan. tot allà posat i l'explicació. Tenim un petit vídeo també de la roda de premsa i de com va ser, no? l'obertura de la cortina de la imatge. Sí, però també té... També ho tenim. No, però vull dir que val la pena perquè recomano la lectura o d'escoltar alguna de les intervencions que hi ha en aquests vídeos perquè es veu molt com la capacitat que han tingut la catedral d'explicar-ho. No només de fer-ho i ja està, sinó d'explicar-ho i que coses doncs, que d'entrada no hi has pensat i dius, doncs mira, això està ben vist. Sí. Doncs deixem-ho aquí. Ens retrobem en una propera rebotiga. Moltes gràcies, Jordi Llisterri, Roger Vilaclara i jo m'acomiado, que sóc la Glòria Barrete. I doncs bona setmana. Adéu-siau. A veure. Adéu. Catalunya Religió.